i els protagonistes, el Marc i l'Aurora, hi ha molts personatges, però podríem dir dos dels principals protagonistes, arriben a aquest món amb l'objectiu de negociar un mil·lenni de pau, no? És a dir, un nou mil·lenni de pau, no? Explica com vas arribar a aquesta... Suposo que té a veure amb el mil·lenari de Montserrat, clar. Sí, perquè quan jo vaig començar a fer la primera no era conscient del mil·lenari de Montserrat, però quan vaig començar a documentar-me vaig veure que era el mil·lenari i això va formar part, és una part molt principal de la novel·la, perquè el mil·lenari s'ha de celebrar en pau i llavors l'Església de Montserrat està intentant que tot transcorri amb normalitat, però estan passant moltes coses, no només és... Els morts que van apareixent per Montserrat. I també estan passant coses que no sé si m'ho preguntaràs ara, però hi ha un personatge nou que és una mossa d'esquadra, la Marta. La Marta, que és la que està destapant una mica que aquí passa alguna cosa més, no només amb l'Església, sinó amb el govern. Aquí surt també... El president de la Generalitat. Aleshores hi ha tot aquest conjunt de trames que una porta a l'altra i van fent un engranatge que es va complicant fins al final que no ho diré.